Em costa una mica, no acabo d'entendre, no sé si crec que es pot considerar tradició, anar a buscar bolets. Hi ha alguna tradició de Catalunya o dels països catalans o de les festes majors que et costi una mica entendre? Em costa una mica, no acabo d'entendre, no sé si crec que es pot considerar tradició, anar a buscar bolets. O sigui, crec que la principal raó és que he trobat 2 rovellons a la meva vida. Hi ha una frustració. Vull dir que jo crec que els bolets s'amaguen quan em veuen, però no ho sé, és com que, diguem que la falera, l'excitament de la població quan arriba l'època de... Vigila, que hauràs sentit escoltada. Sí, que hi ha molt volatile. Aquí hi ha molt nazi del rovelló, Perdó. Crec que em costa una mica l'entusiasme, l'accés d'entusiasme. A tu també. Jo sóc d'aquí i jo no en trobo gaires. A mi el que m'agrada més de buscar bolets és la notícia de quan s'ha perdut algú buscant bolets. Perquè penso, o sigui, hi ha la idea que hi ha gent anant a buscar bolets i després hi ha gent anant a buscar gent que ha anat a buscar bolets, no? Clar.